La Garriga és avui un poble proper a Barcelona. La gent que hi viu, unes 17.000 persones, és probable que treballi a la gran ciutat i rodalia. O també pot ser que ho faci a la Garriga, en algun servei, en una nau industrial o de manera autònoma. La ubicació de la Garriga és privilegiada. A la plana prelitoral, però amb les muntanyes a tocar, ben comunicada, amb aigua, paisatges diversos i bones terres. Per això, aquest tros de terra ha estat intensament habitat i explotat des de molt antic. El patrimoni i els paisatges ens expliquen les relacions que hem establert amb el territori i els seus recursos al llarg del temps, i alhora ens ajuden a comprendre el nostre entorn actual i a explicar-ne la història. Can Terrers és justament això, una porta oberta que ens permet entrar i passejar pels darrers 2.000 anys d'història de la terra que trepitgem. I ens permet fer-ho en només 4 passes. Som-hi? Roma conquereix la Mediterrània i mitja Europa. I, com tots els poders que s'expandeixen, no ho fa perquè sí. Necessita controlar i extreure els recursos dels seus nous territoris. Cal organitzar-los, comunicar-los i dividir-los en estructures que siguin fàcilment governables. En zones rurals com aquesta hi abunden les viles, explotacions agrícoles i ramaderes equiparables als masos medievals catalans. La vila de Can Terrers, des de poc abans de l'any 0, és això. Un punt més dins de la complexa xarxa de l'imperi. I a mitjan segle primer, ara fa 2.000 anys, té un aspecte semblant a aquest. A tocar de la via que porta de Barcelona a Vic i d'un encreuament de camins, dominant un territori important i ben divers i amb una arquitectura imponent. Qui passa per la via sap, a primer cop d'ull, que en aquesta vila no hi viu qualsevol. Els espais de la vila estan molt diferenciats. En aquest edifici hi ha els espais de treball vinculats a l'explotació agrícola i ramadera. Corts, magatzems, sitges, zones de neteja, patis i, és clar, premses i dipòsits per al vi. Perquè la vila produeix per autoabastir-se, però per sobreviure també ha de fer negoci i, per tant, ha d'adaptar la producció a la demanda del seu mercat, l'imperi romà. L'imperi necessita vi, i la vila forma part de l'Auro, una de les zones on es fan els millors vins d'entre els de baixa qualitat. Els vins que es produeixen aquí, al segle I, s'exporten a tota la Mediterrània. La gent que viu a la zona de treball, en habitacions petites i segur que poc còmodes, són les esclaves i esclaus que cuiden la casa i fan possibles els luxes de la família propietària. Entre aquests luxes, per exemple, un costum arribat de Roma, els banys calents. A Can Terrers hi ha uns banys que segueixen els mateixos criteris que les millors termes de Roma. Això sí, són més petits i privats. La família propietària i les seves amistats fan el mateix circuit termal que es fa avui als balnearis, començant al vestidor i passant a sales cada vegada més calentes, fins i tot una sauna, per acabar a la piscina freda. Relaxació, relacions socials, cures de salut, tractaments estètics... Això sí, tot plegat gràcies a una bona quantitat de persones invisibles als seus ulls. La zona residencial, tot i que la coneixem poc, ja veieu que és espectacular. Com la resta de la vila, es transforma al llarg dels segles segons les circumstàncies de cada moment. Els banys, per exemple, s'acaben convertint en espais de treball i zones de magatzem. I el conjunt de la vila encara creix més, fins al segle V, quan és abandonada. S'enfonsen les estructures de l'imperi romà. S'enfonsa el sistema que ha donat més de 500 anys de vida a la vila de Can Terrers. Però la gent continua vivint al territori i necessitant els seus recursos.
Per això, 200 anys després del seu abandonament, hi ha qui segueix aprofitant part de les estructures de la vila per viure-hi. De fet, sabem poc de les societats que habiten el nostre territori en aquell moment. El fet que la nostra zona sigui territori de frontera, sense poders forts, fa que neixin petites comunitats amb una certa llibertat, que es poden quedar per a elles bona part del que produeixen, cosa gens habitual. Però també són comunitats que viuen en construccions força més precàries que les d'època romana. N'hi ha poques evidències, però segueix sent un territori intensament poblat. És habitual l'agricultura semi-itinerant, obrint el bosc per mitjà del foc, i la ramaderia té molta importància. Tot plegat en una zona que, com en època romana, té bona part de la plana ocupada per aiguamolls amb el fang i l'aigua a tocar. Si 600 anys més endavant, en el moment de màxima esplendor feudal, tot ha canviat molt. L'aigua encara hi és present, una mica més al nord, al voltant d'un llac. Però la plana ja s'ha dessecat i està intensament explotada. Al segle XIV, la Garriga ja fa 400 anys que existeix. És un territori controlat per la parròquia i els senyors feudals, i el context de certa llibertat d'aquelles comunitats de l'any 700 ha desaparegut del tot. Per cert, si en algun moment de la història Can Terrers ha estat al centre del poble, és ara. La via romana s'ha transformat en el camí ral, i al costat de la capella de Santa Maria del Camí i de l'Hospital de Pobres i Pelegrins, hi ha sorgit un petit nucli de cases que inclou, entre d'altres, Can Terrers i les cases del rector i de les dones que regenten l'hospital. Enmig, una plaça, la plaça de la Garriga. Al voltant hi ha fruiters, oliveres, vinya i horta, però en època feudal el poder volia, sobretot, cereals. Blat. En veiem molt en zones que temps enrere ocupava el bosc. Per exemple, al voltant d'un mas que ocupa part de les estructures de la vila abandonada fa quasi 1.000 anys. Un mas amb un nom evocador i significatiu. Antigó. Però com bona part de les cases de la Garriga, el mas Antigó, l'any 1550, ja està abandonat. El bosc torna a guanyar terreny en un poble que ha patit les conseqüències de la pesta i que comença a entrar a la petita edat del gel. Al voltant de la capella i de l'antiga plaça, a part de la rectoria, només hi subsisteixen dues cases: el mas Terrers Jussà i el mas Terrers Sobirà, l'origen de l'actual masia. Hi fan botes i carros, ja ho veieu, i al seu voltant hi comencen a guanyar pes conreus que necessiten molta aigua, com el cànem. El poder feudal està en clara decadència i el mas de Can Terrers, com la vila, 1.500 anys abans, ja és el motor de canvi de la zona. I això es fa del tot evident 250 anys després, quan Can Terrers monopolitza definitivament la zona. La casa, que ha engolit l'antiga plaça, la capella i la resta d'edificis, ja gairebé té la seva forma actual i disposa d'una horta tancada de grans dimensions. Però és la vinya la clau de la seva riquesa, per fer vi, però potser encara més, per fer aiguardent. Veieu el fum que surt de l'alambí? La força de Can Terrers es veu a tot arreu. Ha portat l'aigua fins a casa seva amb la construcció del molí, que li permet fer farina del cereal que produeix, però també li permet regar l'horta, que comença a ser un gran negoci.
S'ha construït dos forns de calç i es produeix tots els materials que necessita per les obres que no para d'engegar. I disposa d'un bosc majestuós, de roures i alzines, que és una reserva ecològica de primer nivell. En canvi, el camí ral no ha estat mai tan malament com ara. Però això, com tantes altres coses, està a punt de canviar. I és que un canvi econòmic i social definitiu ha arribat a la Garriga, al capitalisme. I, poc després, el camí ral és substituït per l'actual carretera, que per primera vegada prioritza anar de pressa d'un lloc a l'altre per davant de les necessitats productives. L'any 1925, la carretera està en ple funcionament i Can Terrers ja té, definitivament, la seva forma actual. És el gran moment del blat de moro i de l'horta. Es produeix per a les ciutats, però també per al gran nombre de persones que arriben a la Garriga per passar-hi l'estiu. Amb elles arriba el modernisme. I per a elles, la bassa del Molí és un paisatge exòtic, no una infraestructura productiva. El bosc de Can Terrers és un aparador fantasmagòric per ballar-hi i fer-hi teatre, no una reserva ecològica. I per a Can Terrers, vendre el terreny i construir-hi cases comença a ser un negoci més productiu que fer oli, vi o farina. El passeig només n'és el primer pas. L'obertura del passeig, l'any 1878, va seguir la mateixa lògica que han seguit després l'obertura dels polígons industrials i, en general, els usos que hi ha avui al nostre voltant. Can Terrers, com ho feia la vila fa 2.000 anys, segueix avui comandant la transformació d'aquesta zona. I ho fa, com sempre, d'acord amb els seus interessos, intentant aprofitar allò que li demana i li permet el sistema. En un moment va ser blat, en un altre cànem, més endavant vinya, després horta i, les últimes dècades, naus industrials i cases. Ja ho veieu. Si fins al segle XIX disposar de la terra era la font de riquesa, ara ja fa temps que la font de riquesa és vendre-la. Falta saber si aquest canvi serà sostenible a llarg termini, com fa 2.000 anys. Sigui com sigui, Can Terrers seguirà sent aquesta porta oberta i canviant que, avui, ens permet recórrer la història de la Garriga en quatre passes. Thank you.